Avui he visitat el centre de rendiment de Sant Cugat. És el primer que va haver-hi a Espanya. És el millor del món per natació. Poder entrenar aquí al centre del rendiment, la veritat és que és un somni per tots els esportistes. El CAR de Sant Cugat es la cumbre, ¿no? El sitio de donde salimos los deportistas. Hem visitat les seleccions de natació artística, de waterpolo masculí i femení, que han obtingut els màxims honors esportius. Han guanyat medalles d'or a les darreres competicions. No? Creo que nos ha hecho mucha ilusión a todos el día de hoy. Hemos podido enseñar las coreos que hemos nadado en el Mundial, que nos fue muy bien. Agradezco mucho el hecho de que tengamos las instalaciones que tenemos para poder prepararnos como nos preparamos, de la gente que viene detrás de todo lo que hacemos nosotros. Los médicos, los fisios, entrenadores i tot. Tots un equip, no?, per poder aconseguir els grans resultats. Som una família. Un honor i un orgull per tots nosaltres i un compromís del govern de Catalunya i del govern d'Espanya de recolzar aquestes instal·lacions. Enhorabona a totes i a tots vosaltres per la vostra feina.